de l'any Amades a la ciutat de Barcelona. Avui, tal dia com avui, Diada de Sant Antoni, de fa 50 anys, el folclorista, investigador popular de la cultura tradicional i popular catalana, moria en aquesta ciutat de Barcelona, deixant un llegat de reculls i de documentació i d'estudis sobre la cultura del nostre país, que després ha significat una gran tasca perquè les entitats de cultura popular recuperessin la nostra identitat nacional popular. Gràcies a l'Amades, avui en dia, moltes viles, ciutats, pobles del nostre país han recuperat i han reinventat les seves tradicions i les seves manifestacions festives, entre elles la ciutat de Barcelona. Gràcies a tots, aquesta enlairada de globus, i ara donarem pas a una petita mostra de la cultura.
Jaume Iriolan, gegants de la ciutat de Barcelona en aquesta cloenda de l'any Joan Amades. Volem agrair la vostra participació i la vostra presència a tot el públic assistent en aquesta plaça de Sant Jaume avui sota aquesta petita però persistent pluja. Volem agrair a tots els grups que han actuat i han fet els seus balls